Ja veus, dia complicat en quant a les precipitacions del que hem tingut avui, especialment a bandes de Mallorca. Ja veus com anaven els carrers de Palma avui de ciutat a primeres hores de capvespre, quan hem tingut aquestes tempestes importants que han entrat pel ponent d'aquesta illa, que ja veus que amb aquestes intensitats de precipitació el clavegram és impossible que pugui assumir tota aquesta quantitat d'aigua. Com us he dit, ha plogut en molt poca estona, al torn d'una hora s'han recollit fins a 48 litres. I també a la capital de Llevant, a Manacor, ha plogut molt. Aquí també hem arribat, per exemple, a Sant Llorenç d'Escardassà, ben apropat als 64 litres per metre quadrat, i la situació és idèntica. Les zones urbanitzades, ja veus com el clavegram no pot assumir tal quantitat d'aigua, sobretot perquè no cauen en moltes hores, sinó que ho fan en manco d'una hora, i ja veus quines han estat les conseqüències. Ja veus, avui dia complicat, esperàvem aquestes tempestes i les entengudes, especialment concentrades a Mallorca. També ha arribat a ploure una mica cap a Menorca, però ho ha fet molt poquet, en canvi, a les Pitiuses. Tot i així, aquestes properes hores encara pot seguir plovent. Esperam que ja no sigui en tanta intensitat, però tot i així, encara poden tenir ruixades que poden ser puntualment moderades fins dissabte vespre. Fins demà vespre, a partir de diumenge, sembla que la cosa començaria a millorar. Ho veiem tot d'una, però primer de tot anem a repassar les moltes imatges que han rebut el correu electrònic. Fixeu-vos, aquestes són de l'arribada de la tempesta al ponent de Mallorca. La gran majoria d'imatges en xerren d'aquesta tempesta que ha granat literalment tota l'illa de Mallorca, d'oest cap a est. Realment ha plogut a moltes de bandes i ha plogut més de 30 litres a la gran majoria d'aquestes bandes. També veiem com la mà anava bastant mogudeta. Avui ja res a veure amb dies anteriors. Aquestes ennigulades ben aparatoses que teníem des de moltes indústries, també des de Porto Cristo, ja veig cel molt amenaçador. Manacor també ha arribat a ploure molt, ja ho hem vist al vídeo, i aquí veiem aquestes imatges, sobretot aquestes cortines de precipitació, mantes d'aigua molt espesses que teníem a principis del capvespre, sobretot quan ens ha entrat el gruix d'aquesta precipitació. I fixeu-vos en aquesta imatge des de Manacor, el cel es veu com a blavós, és un símptoma d'aquesta severitat que duia la tempesta, amb aquestes intensitats de precipitació associades molt importants, també ho veiem des de Palma en l'arribada. I com dic, també ha arribat a ploure a Menorca, ho ha fet sobretot a Ciutadella, algunes estones ha plogut en certa intensitat, fins a 6 litres per metre quadrat han arribat a recollir el ponent d'aquesta illa, i això ja són imatges de les conseqüències. Com hem vist anteriorment, el clavegram no ha pogut tenir tota aquesta aigua i evidentment ha hagut de córrer, i els cotxes han tingut bastant de problemes, i també ho veiem amb la terra, i és que aquests 50-60 litres per metre quadrat en tan poca estona han provocat tots aquests problemes. I ja a darreres hores del capvespre seguíem amb una situació marítima complicada. Formentera, sobretot, ha tingut moltes ennigulades, però molt poqueta precipitació, i acabarem amb aquesta imatge. Ja veus, avui els velomars s'han hagut de quedar damunt terra. Tot plegat ha sigut un dia en el que les precipitacions han donat bastant que xerrar. Podem veure les imatges, la successió d'imatges del radar meteorològic. Hem de prestar atenció amb aquesta línia de tempestes, aquesta línia de turbonada que ha anat avançant. Fixeu-vos, a primeres hores de capvespre ja afectava moltes bandes del ponent, deixant aquestes quantitats de precipitació importants. També començaven a afectar cap al nord de Menorca, fixeu-vos el que us comentava, i el llevant de Mallorca ha estat allà on més ha plogut al final, amb aquestes quantitats que oscil·laven dels 50-60 litres per metre quadrat. Realment és molta d'aigua, són plogudes molt intenses. I això podem repassar a la taula de precipitacions, que és el que hem recollit durant el dia d'avui, i fixeu-vos, com vos comentava, el llevant fins a 64 litres en manco d'una hora. Hi havia, a més, registres de més de 2 litres per minut, precipitació literalment torrencial que ha acabat com ha acabat. També a bandes de Maria de la Salut, 58 litres, Palma ha fregat els 50, molta precipitació a ciutat. La primera pedra de toc que allà on ha entrat la tempesta a Santem ha deixat 47 litres, capital del Llevant 40, però en canvi a Ciutadella només han tingut 6 litres, i a bandes del nord d'Eivissa, cap a Sant Joan de Labritja, hem arribat a tenir dècimes de precipitació, però tot plegat a les Pitiuses sí que han quedat bastant curtes. I què és el que esperàvem per aquestes temperatures màximes que hem tingut avui, que també han davallat bastant? Demà poden davallar una miqueta més, però avui, fixeu-vos, a bandes de Menorca, només 23 graus de temperatura, i en tenien de l'ordre de 28,
davallada important cap a Manacor, Inca, Mallorca, 22, la gran majoria de bandes de Mallorca no hem arribat als 23, i en canvi a les Pitiuses sí que s'ha notat a Manco, aquesta entrada de vent del nord, i és que aquí encara han tingut aquests valors propers als 27 graus. Demà es notarà també a les Pitiuses que davallaran una miqueta més les temperatures. I ara anem a veure les espectaculars imatges Meteosat que han tingut aquestes darreres hores. Fixeu-vos, aquí teníem el gruix d'aquests nígols, els colors blavosos ens indiquen que arribaven molt amunt, per tant que tenien un gran desenvolupament vertical i que anaven avançant primer cap a Mallorca, aquí directament no la veiem Mallorca, però està davall d'aquests nígols i després ja afectava més cap al llevant, i ara tenim aquestes nigulades que són manco actives, però tot i així es podrien reactivar aquestes properes hores i encara deixar-nos aquestes plogudes que puntualment poden ser encara moderades. Mapa isobàric per demà. No veurem què és el que esperàvem. Aquest embossament d'aire fred seguirà en nosaltres. Per tant, demà encara tindrem un ambient segur, insegur. No tindrem precipitacions per tot, ni seran continuades durant tot el dia, però allà on caigui poden ser moderades fins al vespre, allà on pareix ja que començaria a millorar, i en vistes de diumenge aquest embossament d'aire fred té tendència a desplaçar-se més al nord. Per tant, nosaltres sortirem una miqueta de la seva àrea d'influència. Això farà que el cel ja no estigui tan tapat i que les temperatures puguin començar a remuntar. Anem a veure ara la previsió per aquestes 24 hores. A les Pitiuses encara hi pot ploure una mica, especialment al sud d'Eivissa i a Formentera. Poden ser plogudes puntualment moderades, però esperam aquí que ja durant el cap vespre la cosa millori i fins i tot es puguin obrir algunes clarianes, especialment cap al nord. Les temperatures davallen, i és que les màximes esperam que no pugin dels 22 graus, per tant, demà relativament farà fresqueta, més fresqueta de la que toca per un mes de setembre. A Mallorca, plogudes també, que poden afectar qualsevol banda, però especialment pensam que poden ser una miqueta més intenses cap al llevant i al migjorn. Aquí encara podrien ser puntualment acompanyades de tempesta, preferentment durant aquesta pròxima matinada. El vent seguirà bufant de gregal moderat i les temperatures davallaran encara qualque grau més. I en el cas de Menorca, també una situació idèntica, i és que demà encara poden tenir aquestes plogudes a qualsevol moment del dia, no afectarien per tot ni durant tota l'estona, com ja us he comentat, però allà on caigui poden ser moderades, principalment poden fer-ho cap al sector de Mahó, amb aquestes temperatures que també davallaran una miqueta, i el vent que seguirà bufant moderat en àrees de forta maror, fins i tot al nord d'aquesta illa. De fet, això es reflexa també en la situació marítima, i és que tindrem en general maror, però també algunes àrees de forta maror al nord de Menorca, amb onades que poden fregar els 2 metres d'altura. Per tant, demà la situació encara serà una miqueta complicada pel que fa a la mà. I l'abans de previsió, diumenge millora la situació. Pensam que tindrem algunes nigulades, però ja veurem estones de sol, segurament no hi ha de ploure, temperatures 3 o 4 graus per damunt en general, però dilluns sembla que encara ens ha de tornar a afectar una altra cua de front i podrien tenir plogudes. En aquest cas pensam que serien sobretot concentrades a Mallorca i a Menorca i que no serien tan intenses, però tot i així encara podrien ser plogudes moderades, i sembla que ja el canvi definitiu seria en vistes a dimarts i tindríem la resta de la setmana que ve amb un ambient més assolellat i més tranquil en conjunt. Però ja sabeu, encara tenim aquestes 24 hores en què aquestes plogudes poden tornar, tot i així no seran tan intenses com les que hem tingut avui. Per avui és tot, que passeu un molt bon cap de setmana.